I així estem en la segona part de l'interessant viatge on anem de Pasqua en condicions... Estau perrimers. Lamentables. Hola, hola. deplorables. Així tenim el conductor más dicharachero de Barrio Sésamo, saluda brut a la càmera, però sense ficar en risc les nostres vides. Així tenim el copiloto, que sóc jo, i així tenim... Píseme, pare. Que no llegamos, llegamos ya. Vale, això era Berna... En una tècnica de més A Chile. el casset fica les greques. Se podrà apreciar. Gravat ara trans. Bueno, Ara trans. ara trans. Ara trans, després merda. Ja. Bueno, veu que la cosa està molt peluda. L'hotel El Asturiano. I estem en taulell. Asturiano... Hotel El Asturiano que no la agarra con la mano, no podía decir. Treball embarase, vull dir, no podia evitar-ho. Vale. Y bueno, hasta aquí nuestra segunda entrega de Monanem de viatge y no sabem si tornarem. Adiós.